hem tingut un problema de connexió, a veure si ens anem tornant a connectar. Mireu ara si es veu. Vale, perdoneu que hem tingut un problema de connexió, d'acord? Anem a continuar una miqueta, ara ja hem canviat la connexió i ara ja no fallarà més. Estàvem entrenant la part alta del cos, donant una mica de mobilitat. No sé a quin punt ens hem quedat, però repetirem aquest moviment que estava fent altre cop amb l'escàpula. Disculpeu. Aquí. Mobilitzant-la. Mobilitzant-la. Molt fluid, Tots aquests moviments han de ser superfluids, perquè el que estem buscant és educar el nostre cos a aprendre no nous moviments, sinó moviments que fa molt temps que no fa. D'acord? Veureu que la primera part de l'entrenament està destinada a millorar la postura i són uns exercicis que us proposo que feu quasi a diari. Molt bé. Ara ens imaginem que aquí davant tenim una paret i el que farem és entrar les escàpules, entro les escàpules, les separo. Entro les escàpules, les separo. Aquí. Entro, separo. Entrem, separem. Quan entro agafo l'aire, quan separo, trec l'aire. Agafo, trec. Agafo, trec. Agafo, trec. Agafo, trec. Dos últimes, agafo, trec i una, agafo, trec. Molt bé, perfecte. Mobilitzem una mica la cadera, una mica de moviments amples, controlats. Sí, cul cap enfora, cul endins, cul enfora, cul endins, mans a la cintura. I a poc anem mobilitzant una miqueta tot el cos. Molt ample. Aquí. I canviem de sentit. Aquí per tots els glutis, aquí porto la cadera cap endarrere, ara us ensenyaré a fer aquest moviment. I molt controlat. D'acord? Amb molta consciència del moviment. Ara, llavors, ens quedem quiets. Ens imaginem que tenim una barra que passa just pel cap del fèmur i el que farem és mobilitzar la pelvis. Davant, darrere. Agafo l'aire, pujo el melic cap al cel, trec l'aire, cul enfora. Sí? A poc hem d'aprendre a mobilitzar la pelvis sense que es mogui cap altra part del cos. D'acord? Suau. Melic amunt, cul amunt. Melic amunt, aquí noto el treball abdominal, cul amunt. Aquí noto una mica de compressió a la lumbar. Molt bé. Vale? Si fa molt mal, retallem el moviment. En lloc d'arribar tan lluny, una mica menys. D'acord? Molt bé. Ara, anem a agafar un pal d'escombra, d'acord? Com vam dir al vídeo d'ahir. Perquè el que farem amb aquest pal és treballar una mica l'educació postural. És a dir, buscarem postures que ens ajuden a millorar la nostra postura, ja que al dia a dia tenim tendència a tenir una actitud que es diu sifòtica, que és portar els ombros cap endavant, moltes hores d'ordinador, llavors el coll va cap al terra i anem aquí. I ens trobem que anem amb un bastó quan tenim 35, 40, 45 anys. Objectiu, obrir tota la cadena anterior, sí? Anem a posar el pal darrere els nostres glutis, palmells de la mà mirant cap endavant i tancarem una miqueta fins al costat dels glutis. Aquí el que farem és tirar els ombros cap endarrere, doblego una miqueta les cames i cada cop que agafi aire s'obrirà la caixa toràcica i automàticament tirarem el pal endarrere. Aguanto. Relaxo, tornem a obrir. Relaxo. Tornem a obrir. Relaxem. Tornem a obrir. Mantenim. Tirem el pal endarrere. Aguantem una miqueta més la posició, apretant l'abdominal també, que sentim que tot el cos està treballant. Hem de notar un estirament a la part de davant del pectoral, amb aquesta part d'aquí. Seguim aguantant. Dalt. I relaxo. Relaxem. Molt bé.
I ara estirarem una miqueta la part de sota l'aixella, la part del gran dorsal, d'acord? Com ho farem? Agafarem el pal per la seva banda més ampla i automàticament el que farem és tombar cap a un costat, estirant el braç esquerre molt amunt, canvi, tiro el braç dret molt amunt, esquerra, amunt, dret, amunt. Veieu que l'esquena no fa això, no em deixo caure endarrere, sinó que el que faig és mantenir l'abdominal en contracció perquè em bloquegi el tronc i només treballi la part del múscul de sota l'aixella, el dorsal. Ben amunt, ben amunt. Dos més, una amb una banda, una a l'altra i descansem. Molt bé. Llavors, com que molts cops tenim dificultat per fer aquest moviment, anem a provar si tots podeu aguantar sense problemes amb la mà per darrere l'orella, sense fer aquest moviment amb l'esquena, sinó que bloquejo la pelvis, activo l'abdominal i aquí aguantem la posició. Això és una flexió de l'ombro, d'acord? Un moviment molt limitat per l'escurçament del múscul que estàvem estirant. Com ho treballarem? Tindrem el pal davant nostre, agafarem el pal amb les dues mans, portarem el cul cap enfora i anirem lliscant a poc, doblegant molt poquet les cames i fent entrar la part mitja de l'esquena entre els braços, sempre mantenint els colzes super estirats, hem de sentir que tota la part lateral de l'esquena ens està estirant, l'ombro ens està estirant i mantenim aquí la posició. És important amb aquestes postures que són compromeses respirar, agafo aire, traiem quan trec, estiro. Agafo, trec, estiro. Agafo, trec, estiro. Poc a poc, l'ajuda del pal i relaxo. Molt bé, hem d'anar notant que la caixa toràcica es va obrint, que la nostra postura cada cop és millor i ara simularem que ens posem i ens traiem un anorac, d'acord? El que posarem uns condicionants. Ens agafem altre cop per la part més ampla del pal i el que farem és imaginar-nos que tenim dos claus al colze. Al tenir dos claus el que no podrem fer és flexionar el colze, per tant sempre haurà d'estar estirat. Dobleguem una mica les cames, apretem fort l'abdominal i anem amb el braç dret, primer. Després el braç esquerre i el coll veieu que no es mou. Què ens demana el nostre coll quan tirem endarrere? Fer això, anterioritzar-se. Sí? Llavors, sempre darrere, molt obert, molt obert, molt obert, molt obert, molt obert, molt obert, molt obert. Hem de notar que estira el pit, aquesta musculatura tan escurçada que fa que tinguem mal la postura. Vinga, trec l'aire a la fase que em costa més, que és darrere. Agafo. Trec. Canvi de posició, cap a l'altra banda. Ara, el braç que girarà és el dret. En aquest cas és el meu braç hàbil, per això costa més de mobilitzar-lo, sí? El que està més sobreutilitzat sempre tindrà més tendència, està més descompensat, per tant li costarà més realitzar els moviments. Aquí, molt obert, molt obert, molt obert, molt obert, molt obert, molt obert, molt obert. Continuo. I una última volta. I descans. Uau, que bé aquesta sensació d'obrir, d'agafar aire, superbé. Ara, pels que ens hagi costat aquest moviment, el que farem és estirar els dos braços junts cap amunt fins darrere del cap. Tornarem a baixar. Fins darrere del cap. Tornarem a baixar. Qui ho hagi pogut fer amb facilitat, el que farem ja és un moviment complet, que és portar el pal cap als glutis i cap endavant. Cap als glutis i cap endavant. Glutis, endavant. Glutis, trec l'aire, endavant. 3 més, suau, sempre suau. No ha de ser un moviment brusc, Coll endarrere, darrere i acabem davant. Superbé, molt bé.
Com que la següent part és al terra, ara continuarem fent aquest tipus de treball postural, però ja al terra. Sí? Què farem ara? Ens col·loquem de genolls, d'acord? Sempre que estiguem ara de genolls, activem el gluti per no caure en aquesta posició que és la que estem intentant evitar. Llavors, posarem el pal més o menys a un braç de distància i veieu que el palmell de la mà mira cap a la càmera. Llavors el que farem amb l'altra mà és col·locar-nos en la posició contrària, mirant el palmell de la mà cap a l'altra direcció. Llavors, com que tenim la mà dreta a sobre, la mà esquerra sota, la mà esquerra llisca i girem el cap i mirem cap a la nostra dreta. Torno a dalt i ara és la dreta la que llisca i giro i miro cap a l'esquerra. Torno a dalt, torno a baixar. He de notar que el braç que es queda a dalt estira l'ombro i el pit i amb el braç que està al terra ajudo a fer aquesta rotació de la columna tan necessària perquè vagi guanyant una bona mobilitat. Aquí en un costat, a dalt, aquí cap a l'altre. Bé, mantenim l'esquena recta, Molt bé. Torno a dalt, torno baix. Una més per costat, torno a dalt. Torno baix i la darrera dalt i torno baix. Recupero. Molt bé. Un cop estem en aquesta posició, ara el que intentarem és seure sobre els nostres talons, d'acord? I el que farem és col·locar el pal en una posició on ens ajudarà a veure si tenim l'esquena en una posició correcta. Posa l'esquena per aquí. El pal anirà darrere i haurà d'estar recolzat a 3 punts. La base de l'occipital, la columna dorsal i el sacre. Aquest puntet mig entre els dos glútis. Sí? Sempre he de mantenir aquesta posició. Com ho he de fer amb el coll? El coll l'he d'empaquetar contra el pal. El mentó l'he de portar cap a l'esternón, com si volgués treure papada, braç dret per dalt, braç esquerre per baix, i ara el que faré és anar-me a seure, pit mira cap al terra i em torno a aixecar. Quina és la missió? Que aquests 3 punts de contacte no es perdin. Així estem educant a l'esquena a mantenir una posició que és la seva correcta. Sí? Aquí. Sempre mantenim aquests punts i amunt. Mantenim aquests punts i amunt. Mantenim aquests punts i amunt. Poc a poc, molt control, Fem exercicis que no requereixen cap tipus de pressa, sinó al contrari. Control i bona execució. I la darrera. Descans. Molt bé, molt bé. Ara, ens anem a estirar al terra. Panxa a terra. I des d'aquí el que fem és portar el pal als nostres glutis. Automàticament, el que fem és, palmell de la mà, mire cap al terra, agafo fort el pal, apreto fort els peus contra el terra, activo glutis, perquè així em protegeixen la lumbar, perquè no em faci mal, i un cop estic aquí, trec l'aire i m'imagino que vull volar. Mantinc el pal a dalt. Aquí, sempre mirant cap al terra. Si veiem que ens molesta l'esquena, tornem a baixar, torno a activar glutis, torno a pujar. Mantinc aquí. Vinga, comptarem a 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i descans. Molt bé. Molt bé. Últim exercici de mobilitat i canviarem una mica el tipus de treball, d'acord? Ara el que farem és posar-nos en una posició quadrupèdia, amb 6 recolzaments, i des d'aquí el que farem és bloquejar la pelvis amb un punt mig, activant l'abdominal, entro les escàpules, les separo, les deixo amb un punt mig, això farà que estic en una posició correcta, i des d'aquí estiro el braç esquerre i giro cap endarrere
intentant que no es mogui cap part del cos, només la mà. Si veieu que sempre el palmell de la mà mira cap enfora perquè hi hagi un moviment que és la rotació externa. Sí que és just el moviment que volem fer. Aquí enfora. Aquí enfora. Aquí enfora. 5. Una rotació més. I 6. Canviem la posició. Fixem braç esquerre. Tornem a testejar que la posició és la correcta. Tornem a posar les escàpules en posició correcta. I torno a obrir. Aquí, suau. Treguem l'aire dalt. Estirant el pit. Les últimes. 5 i 1. I 6. Molt bé. Estupendo. Ara, deixem ja el pal a un costat. L'utilitzarem al final de la sessió. I ara ens posarem ja a treballar una miqueta la força de les cames, estirats des del terra. Vale? Aquí perquè em veig millor al llarg. Si voleu veure una miqueta, eixugar-vos una miqueta, perquè ara ja començarem una part una mica més intensa, d'acord? Molt bé. Ens estirem. Posem les mans amb el palmell de la mà mirant cap al terra i ara treballarem només la cama dreta. Haurà de fer un moviment molt simple, que és flexionar la cadera mantenint el genoll en extensió i bloquejat. És a dir, portar la punta del peu amunt, a baix, no toco el terra. Amunt, a baix, no toco el terra. Amunt, a baix. Trec l'aire dalt, l'agafo baixant. Trec. Cadascú que arribi fins on pugui intentant doblegar el menys possible el genoll. Hem de notar que treballa la part de davant de la cama, sí? Els quàdriceps. 10, 5 últimes. 1, 2, 3, molt bé. 4 i darrere. 5, genial. Canviem de rol. Estiro la mà esquerra. 1, 2, 3, 4, 5, molt bé. 6, ben amunt. 7, sempre el cap ben enganxat al terra, 8, la part de l'esquena també, no passi la mà per sota la lumbar. 9, això vol dir que l'abdominal està fent la seva funció. 11, estabilitzar. 12, 3 últimes. 13, 2, 14 i 15, superbé. Ara, ens posem de costat i ens estirem, posem la mà al cap i l'altre braç al davant. I ara ens treballarà la cama esquerra, d'acord? Que és la que tinc a dalt. Què farem amb la dreta? La doblego lleugerament, uns 90 graus, i ara estirem la cama, amunt, a baix, sí? La cama esquerra, que és la que tenia a dalt. Recordo, estava així, he posat davant la dreta, i ara l'esquerra a dalt. 2, amb la punta del peu, veieu? Mirant cap al terra. 4. Hem de notar el treball a la part lateral de la cama. Un múscul que es diu gluti mig, sí que és un estabilitzador de la cadera. Vale? Molt important per esquiadors, per corredors, per caminadors de muntanya. Molt bé, 10. 5 últimes. 1, ben amunt. 2, 3, un parell, estirem ben amunt. 4 i 5. Molt bé. Ja veureu quins glutis traurem. Canviem la posició. Ens tornem a estirar igual. Esquerra per sota, dreta per dalt, braç dalt. La cama de sota doblegada lleugerament 90 graus. Cama dreta, punta mira el terra, toca el terra i m'aixeco. 1, a poc. 2, 3, molt bé. 4, suau. 5, 6, molt bé. Ben amunt. 7, 8, 9, 10, 5 últimes. 1, 2, 3, 4 i la darrera. 5.
Molt bé. Següent treball, estirats panxa al terra. Aquests primers exercicis que estem fent al terra tenen una incidència directa a la cadera. Hem fet moviment de flexió, ara hem fet un moviment que es diu abducció, i ara el que farem és un moviment d'extensió. Com el farem? Ens quedarem estirats al terra, apretarem fort els glutis, les dues cames ben tenses, apretant els quàdriceps, i ara portem tot el que puguem cap al cel, el taló esquerre. 1, 2, hem de notar que el gluti està com una pedra, 4, 5, 6, 7, molt bé, 8, 9, ben estirada la cama, super estirada, 11, 12, 13, 14 i 15. Cama dreta, bloquejo a l'esquerra, dreta al cel, taló, 1, 2, 3, 4, 5, ben amunt, 6, 7, 8, ben els glutis, 9, apreta l'abdominal, contra el terra, que no molesti l'esquena, 11, 12, 13, 14, ben amunt, 15. Molt bé, super. Ja tenim tots els estabilitzadors de la cadera ben treballats. Ara, anem a estirar-nos cara amunt altra vegada, però ja doblegant les cames, d'acord? Com si féssim una posició de pont, fent força amb els dos talons contra el terra i m'estiro. Un cop estem aquí, el que us demanaré és que aixequeu lleugerament les puntes dels peus i només ens quedem amb els talons més apretats contra el terra. Això el que farà és que activem tota una musculatura que és la de la nostra cadena posterior, sí, la part de darrere de les cames. Mans al terra, i el que farem és pujar la cadera cap al cel, traient l'aire. Baixo a poc, trec. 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 Molt bé. Baixo a poc, trec. Baixo a poc, trec. Apreta fort els glutis, 3 últimes. 10, les 2 últimes. 11 i la darrera, 12. Recupero, agafo aire, i ara el que faré és mantenir la cadera dalt, una posició geomètrica, sí? Mantenim una tensió constant i això fa que no tenim treball. Des d'aquí el que us demanaré és ara que estirem cama dreta, sense que basculi la pelvis, no va ni a un costat ni a l'altre, sinó que es manté estable. I anem canviant una cama i l'altra. Com ho aconseguirem? Aplicant molta tensió des dels talons, apretant molt fort els glutis i activant l'abdominal. Com esteu veient, amb un sol moviment està treballant tot el cos per ajudar a l'equilibri. Sí? Molt bé. Molt bé. 2 últimes, una i una. 11 i 12. Genial. Ara, si voleu veure un momentet, bevem un segonet i llavors ens posem de genolls, d'acord? Aquí. Bevem una mica i no hi ha l'aigua. I ens preparem pel següent exercici, al qual estem en una posició que es diu quadrupèdida. Tornem a fer la mateixa activació que hem fet abans, que era entre escàpules, pelvis amb un punt mig. I ara el que us demanaré és que estirem 10 vegades la cama dreta. 1, no toca el terra. 2, no toca el terra. I veieu que s'estira al màxim i puja cap al cel. Aquí. És un treball també del gluti, Bé. 5, ben amunt. 6, 7, fins a 10. 8, molt bé. 9 i 10. Canviem de rol i anem a la cama esquerra. Estiro. 1, poc a poc. 2, 3, molt bé. 4, 5, 6, 7, molt bé. 8, un parell, ben allargada. 9 i una.
i 10. Superbé. Anem a treballar ara de forma coordinada. Extremitats superiors i extremitats inferiors. Sí, estiraré braç dret, cama esquerra. Torno amb un punt mig. No em moc, l'abdominal està activat. Canvi de posició. No em moc, abdominal activat, Molt bé. Controlada la posició. 4. Allargant al màxim la columna. 5. Tot el cos és un bloc. 6. Quanto? 7. I una. 8. Molt bé, molt bé. Anem pujant la intensitat. Cama dreta, braç esquerre. Allargo columna. Bloquejo. Allargo columna, activo glutis. Bloquejo. Allargo columna, apreto abdominal. Bloquejo. Vinga, la columna neutra. No es mou. 5. 6. Un parell. 7. I 8. Molt bé. Com esteu veient, estem anant de menys a més i ara ens toca una part una mica més moguda on ens posarem de peu. D'acord? Recollirem la màrfega i farem una part més cardiovascular. En principi, apta per tothom, perquè intentarem que estigui la intensitat molt controlada, però qui vegi que anem una mica passats de voltes, no hi ha problema amb que baixem una mica la intensitat. La idea és que ho pugui fer tothom. Sí? Anem-hi. Farem 4 exercicis que els farem en format circuit. D'acord? Farem un darrere l'altre, amb el menor descans possible. Quan acabi el circuit, respirem, agafem aire, bevem aigua i tornem a fer-lo. El farem 3 vegades. D'acord? No us preocupeu perquè la intensitat és controlada i el podrem fer sense problema. Us explico els 4 exercicis mentre esteu bevent aigua i comencem. El primer, portarem la cama cap endarrere i al cel. Darrere i al cel. Darrere i al cel. Darrere i al cel. Sí? Llavors canviarem la posició i farem l'altra cama. Pam. Pam. També us donaré variants pels més valents, que sé que ho esteu desitjant també. Opció, exercici B. Fem una sentadeta, que és com si volguéssim seure en una cadira, i des d'aquí el que farem és estirar els braços cap al cel i simular que estem en una pista verda d'esquí i necessitem remar. Llavors el que farem és remar, aixecar-nos, remar, aixecar-nos, remar, aixecar-nos, remar, aixecar-nos. Aquí cadascú es pot graduar el seu ritme, perquè podem treballar a màxima intensitat, sí? Cadascú al ritme que cregui convenient, sí? Tercer exercici. Treballarem la coordinació. Posarem per davant cama esquerra i braç dret. I el que farem és fer un canvi de posició dels braços i les cames. Sí? Aquí. De forma continuada. Si aquí ens costa fer-lo, el que farem és, amb mans a la cintura, obrir i tancar les cames. Cada cop que obri les cames, portaré els braços a 90 graus. Vale? Quart exercici, ens posarem en una posició que es diu de planxa, que és mantenir un treball abdominal altern, i des d'aquí el que farem és avançar una cama, després l'altra, a un ritme continuat. Sí? Molt bé. Ens preparem i començarem el circuit, la part una mica més intensa. Una cama davant, l'altra darrere, estirarem la dreta cap endarrere, dreta endarrere, al cel. 1, 2, doblarem una mica de davant, 3, 4, 5, 6, 7, fins a 12, 8, 9, 10, molt bé, 11, 12. Agafem aire i canviem la posició. Sí? Estirem dreta, al cel. 1, 2, 3, activant l'abdominal. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Molt bé. Respiro. Agafo aire i em preparo per anar a esquiar. Sí? Som-hi, mans a la cintura. Fem una petita sentadeta. Activo els quàdriceps, activo l'abdominal, estiro els braços i ara, cada cop que baixi els braços, puja el cul. 1, 2,
cadascú amb un ritme controlat, 11, 12, nosaltres en farem 20, 14, 15, 16, trec l'aire, 20, uau, molt bé, tercer exercici, baixen una mica pulsacions, anem recuperant, era cama i braç oposat, des d'aquí, treballàvem aquí, un, anem fent aquí, ben amunt els braços, qui no pugui, aquí, som-hi, amunt, 3, 2, 1, descans, agafo aire, recupero, perquè ara me'n vaig panxa a terra en posició de planxa, com baixo, allargo cama dreta, mà al terra, ja estic aquí. I ara des d'aquí, avanço un, trec l'aire. Mantenint. Fins a 20. Qui vulgui ja ho sap, pot córrer aquí. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20. Molt bé. Això és un circuit. Ara parem un minut i la idea és que el fem 3 vegades, sí, 2 vegades més. A veure, quin feedback m'esteu donant, si m'estic passant o no. Vale. Anem bé. Vale. Anem bé. Recuperem, bevem aigua, respirem i continuem, que sou uns valents. Això és una bona manera de començar el dissabte. Sí senyors, molt bé. Vale, jo crec que ja hem recuperat prou, Som gent que estem preparada. Anem a tornar una altra vegada a estirar la cama dreta cap endarrere i el genoll cap al cel, sí? Darrere, 1, 2, pels més valents, va, dalt. Nosaltres seguim aquí, Nosaltres seguim aquí, vamos. Molt bé. Vamos. I canvi. Molt bé. Anem a l'altra. Darrere, esquerra estirada, dreta dalt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, les últimes, 11, 12. Superbé. Molt bé. Esquiar, vale? Esquiar s'ha dit. Braços dalt. Petita sentadeta. I des d'aquí, exteníem pels més valents. Vamos, saltem. 2, 3, 4. Els altres seguim aquí. 6. Trec l'aire. Controlat. 12, 13, 14, fins a 20. Vinga, tot el cos participa. 17, 18, 19 i 20. Uau! Molt bé. Coordinació. Braç, cama oposada. Agafem aire. Recupero. I dalt. Som-hi. Vamos. Amunt. Qui no podia, aquí, a la meitat. Un truco. Imagineu que el terra crema. I per tant, l'hem de tocar el menys possible. Som-hi. 3, 2, 1. Uau! Bravo. Terra. Quart exercici. Llisca cama dreta. Mà al terra. I hi som. Posició de planxa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, fins a 20, vamos. Vinga, els altres aquí, som-hi, lents. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i descans. Que bé! Recordem-nos la sabata, Sobretot, fixem-nos que si hem de saltar, si ens eslllomarem a terra. Molt bé. Un circuitet més d'aquesta part més intensa.
Com anem? Tothom ok, no? Perfecte. Que no tinguem cap susto, des de casa. Llavors, ja n'hem fet 2. Què farem amb aquest tercer? Intentar fer una pujada d'intensitat cadascú des de casa. Com ho aconseguim, això? Intentant, amb el temps que estem treballant, fer una mica més de repeticions. D'acord? Jo intentaré també pujar una miqueta el ritme. D'acord? Perquè llavors després ja anirem tornant a la calma a poc. D'acord? Una mica d'aigua, molt poqueta, i en 10 segons tornem a començar. Sí? Vinga, que estem molt bé. Llisco dret endarrere, dobleu una mica a esquerra, 3, 2, 1, vinga, atletes, amunt, 2, 3, 4, 5, pugem a 15 ara, 6, 7, 8, apreta abdominal, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, molt bé, canvi de cama, estem treballant molt bé la coordinació avui, superbé, esquerra estiro, i a dalt, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, molt bé, 13, 14 i 15. Bravo, bravo. Esquiar. Braços dalt. Baixem lleugerament i tornem aquí a l'espin. 1. Apreta fort glutis. 5, 6, som-hi. 7. Braços endarrere, que notem l'esquena que treballa. 11, 12, som-hi. 13, 14, 15, som-hi. 16, 17, molt bé. 19 i 20. Relaxo. Molt bé, molt bé. Ens queda tercer i quart, i com sempre, fem els entrenadors, sorpresa final. Cama esquerra davant, braç dret, 3, 2, 1, 1, vamos, som-hi, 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 ben amunt, ben amunt, ben amunt, pam, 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 som-hi, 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 10 segons, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, relaxo, molt bé, agafo aire i vaig cap al terra. Llisca cama dreta amb el terra i això. 3, 2, 1. Vinga, que ara provarem de que sempre tinguem les cames un moment a l'aire. 1, 1, 1. Som-hi, som-hi, som-hi. Aquí, aquí. Som-hi, som-hi. Vinga, la nostra esquena és com una taula, l'abdominal duríssim. 5, 4, 3, 2, 1, relaxo. Pels més atrevits, últim exercici, anem a treballar les pulsacions, genolls amunt, esquena recta, vinga, som-hi, som-hi aquí, som-hi aquí, som-hi aquí, pels més atrevits, vinga, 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 ara ens imaginem que estem anant pels carrers de Pobla, vinga, cap al tren, perdem el tren, anem-hi, corre, 5, 4, 3, 2, 1, ja hem arribat. Sí senyors, molt bé aquesta part, molt bé, superbé. Una mica d'aigua i a poc anirem tornant ja a la calma, sí? Molt bé. Esterilla, ens estirem, agafem aire, respirem, aigua, 3 exercicis específics de l'abdominal i estirem. Superbé, molt bon treball, molt bé. Promès que els abdominals són tranquils, ja ho veureu. Vale, ens estirem, cara amunt. I des d'aquí anem enganxant cap al terra. Ara, qui pugui s'intentarà abraçar amb el braç dret, cama dreta.
un. Molt suau. Veieu que és molt suau. La cama pot anar inclús lliscant pel terra. Després tenim una forma més avançada de fer-ho, que és des d'aquí braços ben estirats, pujo. Sí? Vinga, anem fent aquí a baix tranquils. 1, 2, abraçarem amb les dues mans, d'acord? 3, 4, hem d'apretar fort l'abdominal. Què vol dir apretar l'abdominal? Venir endins, com si ens aguantéssim l'orina, Tota la zona púbica superactivada. Aquí. 8, molt bé. 9, i l'última. 10. Bravo. Molt bé. Un cop hem fet aquest, ens tornem a estirar i ara intentarem mantenir les dues cames estirades a l'aire. Si no puc, les tinc aquí doblegades. Llavors, pujo el tronc, me'n toca cap a l'esternón, estiro els braços i aquí farem moviments ràpids com si volguéssim volar. Sí? Qui pugui, a dalt. Aquí. Som-hi. Activant fort l'abdominal, l'esquena al terra. Molt bé. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Relaxo. Esquena al terra. Va, superbé. Ja acabem, L'últim el fem similar al que hem fet al circuit, una posició de planxa. Però ara el que farem és un repte ja, sí? Primer començarem amb genolls. I des de genolls el que farem és imaginar-nos que tenim una mandarina a l'esquena i aquesta mandarina no pot caure. I hem de canviar la posició. Hem d'anar aquí i pujar. Doblego els braços, pujo amb les dues mans. Què vol dir que tinc una mandarina? Que si faig això, la mandarina ja ha caigut perquè la pelvis ha basculat. Sí? Llavors, apretem l'abdominal fort, pujo. Poc a poc, pujo. Pels més valents, 2 punts de recolzament menys, poc, 1, ara només pugem amb dreta, 3, fins a 5, 4, i 1, 5. Canviem a esquerra. Baixa a l'esquerra, puja a l'esquerra. Si ho fèiem al revés, puja a l'altra mà. 2, fins a 5, 3 un parell, 4 i la darrera, i 5. Molt bé, superbé. Molt bé, hem rendit super. Ara fem una tornada a la calma, que són 5 exercicis per estirar una miqueta, perquè marxem amb una bona sensació cap a la xerrada de nutrició que ja ens estan esperant. Sí? Llavors, sempre us recomano que quan estirem, quan tornem a la calma, ens descalcem. El peu estigui lliure, els dits puguin tenir la seva mobilitat sense problemes, d'acord? I veureu que farem 5 postures molt bàsiques que ens aniran superbé, sí? Els alumnes avantatjats que ja feu les rutines del confinament ja són molt coneguts aquests. Què farem des d'aquí? Peus clavats al terra, pujo el cul amunt, apreto els glutis, m'entrellaço les mans sota els glutis i estiro el dit índex cap endavant, com si volgués tocar amb el pit cap al cel, estirant molt amunt. Hem de notar que tota la nostra part anterior del cos està estirant, Vinga amunt. Mantinc a dalt, controlant respiracions, Agafo aire, trec. Agafo aire, trec. Agafo aire, trec. Agafo aire, trec. Relaxo. M'estiro panxa al terra. I ara us demano que estireu els dos braços cap endavant, tot el que pugueu. La front toca el terra. I ara, amb la mà esquerra, ens anem a buscar el peu esquerre. Per la part de dins del peu. Aquí. I el que faig ara és estirar molt el braç dret, que és el que està estirat,
la cama dreta i aixeco el tronc, com si volgués mirar cap endavant. Aquí. Aquí. Mantinc aquí la posició. Respirant, disfrutant sobretot, ja que com sabeu, després de fer activitat física, el sentit de l'humor és molt més bo, ens trobem molt millor, tot va millor. Molt bé. Canviem de rol. Braç dret, cama dreta. Vinga. Aguanto dalt. Molt bé. Ara, ja acabem quasi. Ens posem de genolls. Puntes dels peus, veieu que fan la funció d'aguantar-me, estic estirant la planta, i des d'aquí el que faig és apreto el gluti, extenc la cadera, entrellaço les mans sota el gluti, estiro els braços, separo els dits del gluti i extenc la cadera. Aquí. Sí? Aquí, des d'aquí, apreto fort els glutis, mirant endavant, li denota que estira tot el pectoral, tota la part de davant, l'esquena també, sí? Com us deia, posicions que no són gens còmodes perquè són compensatòries i el que estan desitjant és que tornem a la nostra postura ideal, sí? La que anem perdent amb el cap dels anys. Molt bé, aguantem, 3 respirades. 1, 2, i l'última. 3, molt bé. Últim exercici, últim estirament. Ens posarem amb els dos colzes al terra, apreto fort els glutis, separo, miro cap amunt, amago el mentó i mantenim aquí la posició. Sí? Primer, aixeco el cap, apreto fort els glutis, apreto l'abdominal i amago el mentó cap a l'esternón perquè m'estiri tota l'esquena. Pujo, agafo aire, baixo, relaxo. Pujo, agafo aire, baixo, relaxo. Pujo, agafo aire, baixo, relaxo. I l'última pujo i em quedaré 15 segons en silenci, cap a baix, respirant profund. Per així acabar ben relaxats, sí? Molt bé. Hem fet molt bon entreno, perdoneu per la connexió a l'inici, ha tingut un problema. Espero que us hagi agradat molt i sobretot us animo a que això no sigui ni el primer ni l'últim dia, sinó que aquesta iniciativa de l'Ajuntament ajudi a la gent a moure'ns molt, molt, molt. Vale? Moltes gràcies per estar aquí i anem a continuar amb la xerrada de nutrició amb l'Alba. Gràcies una altra vegada, petons per tots, i espero que ens veiguem molt aviat. Adeu!